L'alcalde i la tinent d'alcalde de Sant Rafel del Riu, Domingo Giné i Salomé Alemany, l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, i la regidora i alcaldessa del barri Castell, Eli Itarte, es van reunir la setmana passada amb responsables del Departament de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat de la Generalitat Valenciana i de l'empresa Pavassal per tal de coordinar l'inici de les obres de la construcció de la nova passarel·la de Vianants, que connectarà els dos nuclis de població a banda i banda del riu Sénia. Segons han denunciat els dos ajuntaments en reiterades ocasions, el pont compta amb un pas per a vianants molt estret i perillós, més tenint en compte que hi circulen habitualment molts camions i vehicles pesants. És una obra que fa molt de temps que reivindicàvem, tant des d'Ulldecona com des de Sant Rafel, en un objectiu molt clar, que és garantir primer que res la seguretat dels veïns i veïnes, tant de Sant Rafel com del barri Castell, que diàriament creuen el riu Sénia i que ara ho feien en unes condicions d'inseguretat evidents per la gran afluència de vehicles que hi ha al pont i sobretot perquè no hi ha espai per a que els vianants puguen creuar, com dic, en total normalitat. Les obres de la nova passarel·la ja han estat adjudicades i es preveu que comencen en els pròxims mesos, amb un termini d'execució de quasi un any. Completa amb diferents obres que la Generalitat Valenciana durà a terme i també en les obres de millora de la carretera de Vinaròs, que fa molts mesos que estem reivindicant també per guanyar seguretat vial per a totes les persones que la fan servir. El projecte d'ampliació i millora de la carretera nacional 238, que uneix Ulldecona i Vinaròs, preveuen l'ampliació del traçat, la millora de la seguretat viària, la reordenació de tots els accessos a la via i l'adequació de les connexions amb l'AP7.